pergi. Molt bé. Comença l'Esteve. Nens i nenes de l'escola, que bebeu Coca-Cola i mengeu gominoles. Aquesta és la millor de totes les escoles i per això arriba el rei dels Pocasoltes, que és el rei Carnestoltes. El predic, el nostre director, fa de reforç i de professor. Els nens de P3A són animalons, tenim els ratolins que la fan i se li escapen pels camins. A P3B tenim uns cargols, que són molt pallarols i que com tan lentament va, on la cola sempre està. A P3C trobem a la Sandra, amb les tortugues que són molt dures i escoltar els hi fa mandra. A P4A tenim els salvatons, que són molt bufons, amb la Mireia Sala sempre caminant de gala. A P3, la Anna Casa i els de P3B, P4B, són els elefants. Són infants i tenen de 4 a 5 anys i tots són els bons companys. A P4C... I la Carme Benavell mai van de Bailey i a l'hora de recollir tots es posen a dormir. Ei, Mireia Pernal, vés amb compte, que els tigres de P5K no et facin mal. I la Domena, vés amb compte, que els lleons de P5B que són més animalons que bufons. És que sí. No t'enfadis, que els de P5C les panteres poden ser molt mentideres i lluvaneres quan les tres se'l posen. L'Anna, l'Encarna, l'Eli i l'Esther reforcen infantil amb molt d'estil. La Pilar Cudó, la T de P3, els hi fa de tot i els anglès. La Rosa i la Lluís, el salt molt bé d'anglès, els ensenyen més a més. A l'escola fan música la Ruth i la Eva, en un barracó que el nostre pati ha fet més petitó. La Susana corre pel passadís perquè algú de cicle inicial s'ha fet pis. Anem amb compte amb Quimea, els pirata, que són molt juganers i trenquen la sabata. Rosa Franco, no deixes per tota. Aprendeu l'Índica. A primer ve hi ha conills de molts colors, negres, blancs o marrons. Aquesta classe l'Anna Moreno se l'estima molt perquè són tots uns campions. A segon grau, entre Oralla i Oralla, la Sònia no treballa. Són la classe de l'esport i són molt forts. Al davant de la classe dels dofins, que són els de segon B, trobem el Miguel i el Sergi Arrodonins. El Domènec i el de tercer A, que ja estan al cicle inicial, al cicle mitjà i al curs ple d'exàmens està. Però a l'hora de fer festa, aquesta classe... Però això quan s'espera, s'arreglen un 3 i no res. Lloteca de flors, on els seus llibres fan olor a flors. No et donis moltes lectures, perquè fliparem amb flors. Jaume, no oblidis tant, que no n'hi ha per tant. Ets un llac i saps com fer que la gent es diverteixi de veritat. La Joana i la Marta a l'aula d'acollida són molt divertides. I els nens tot aprenen de seguida. L'Anna i la Lorena d'Educació Especial fan que cada dia sigui genial, fent la classe ideal. Ei, nens i nenes de l'escola, aneu a la secretaria a espanyar a Alejandro cada dia. Ei, Daja, obre la porta, que la Lorena anirà a fer una volta. Arriba temporada de Carnestoltes. Arriba el temps dels Pocasoltes!
El que ens estàs desmanant que fem una festa amb molta gresca. Molt bé. Sempre les últimes. Sarratons! Sarratons! Roja! Roja! Avui!
Remedio.